El que els hi passa és que no volen abaixar-se els sous, no volen que els fiscalitzem, segueixen en l'opacitat dels despatxos 18 milions d'euros que han repartit a càrrecs de confiança Esquerra Republicana i 17 a Junts per Catalunya. Amb això sí que s'han posat d'acord. És això per vostès la unitat. Per nosaltres la unitat és estar al costat dels reptes col·lectius.